Reformarem? No. Aproparem el sou del SACA... Aplicarem mesures de control sobre la contaminació. Reduirem dràsticament els residus que es generen a la ciutat a través de la recollida d'envasos a les botigues. El teu suport conseguirem una ciutat sosteniblement. Apostem. Augmentarem el pressió fiscal de moltes grans superfícies, per tal que el petit comerç pugui sobreviure i no acabi eliminant-se'l a Igea. Això és